Benvingudes a una classe de ioga amb Caterina. Avui anem a treballar, a practicar el centre del nostre cos, el plexe solar, el chakra Manipura, aquell que significa una pedra preciosa que podem seguir polint i ficant la nostra voluntat en el que nosaltres volem en la vida. Per això aquest chakra, el mantra que sosté, és jo vull, jo puc. És direccionar la nostra energia cap a allò que volem. Per tant, anem a començar amb un poc de respiració i meditació. Anem a connectar les palmes de les mans juntes i col·loquem el ditet xicotet per baix, el ditet gros de la mà esquerra per baix i el dret per damunt. Us ho ensenyo de més prop. Seria tota la palma de la mà junta, dit gros de la mà esquerra cap avall i el dret el tapa per damunt, direccionant, dirigint aquesta força de voluntat que tenim tots i totes i que podem tots i totes cap a això que volem. Anem a col·locar les manetes, el mudra, dos ditets més amunt del meliquet i en la part baixa del coret. Ahí és on es situa aquest chakra. Anem a tancar els ullets i primer que tot observa com te trobes avui. Respira profundament pel naset i procura portar l'aire a la panxeta, a la part més baixa de l'abdomen. Allarga l'esqueneta, creix des de la coroneta cap al cel i relaxa muscles. Respira ahí. Des d'ahí on estàs vas a visualitzar una diana davant de tu. I vas a ficar una intenció en el centre d'aquesta diana. Pot ser un objectiu, pot ser el que tu vulguis, algo que vulguis en la teua vida i que és possible que arribes ahí. Si enfoques tota la teua energia, el teu poder en aquesta diana. Respira profundament. I ara comença a visualitzar un sol enorme i brillant en la zona del teu plexe solar, en el teu abdomen. Sent aquest calor del foc, del sol, d'aquesta estrella que ens dona calor cada dia, que ens dona vida. Dins de tu hi ha un sol esperant que el despertes, que el potències. Respira ahí. I comença a visualitzar que els raigs de llum del sol passen per entremig de les palmes de les teues mans i es dirigeixen en una línia recta al centre de la diana que has visualitzat primer. Visualitza que ixen del centre del teu cos, passant per les teues mans, ixint per les llemes dels teus dits i en una línia recta arribant al centre de la diana. Respira profundament i visualitza aquesta llum, aquesta potència, aquest poder ixint de tu i dirigint-se a aquesta intenció, a aquest objectiu.
distraiem on estem, anem a cantar el mantra RAM 3 voltes. Anem a inspirar i a l'exhalar cantarem RAM. Allarga-lo fins on tu pugues, estàs en casa, estàs en un lloc que pots permetre allargar si vols. La vergonya bloqueja aquest xacra, així que permetis-te ser tu en tot el teu potencial. Inspirem. Inspirem. En l'exhalació deixa caure la barbeta cap al pit, exhala, inspira, eleva el cabell cap amunt, naixet, mira al cel, exhala, baixa com diguent un sí, sí, ho sents, continuen els ulls tancats i mantén el mudra, els dits connectats. Visualitza i sent que estàs dient que sí a eixa direcció de la teua energia. Eixa energia convertida en so, en música, que també s'ha dirigit cap a la diana. Inspira amunt, exhala avall. Me quede baix i des d'ahir poquet a poquet desfaig el mudra. Observe si no té calor en les mans o en el cos. Dóna un moment a la ment, al cos, per a observar com me sent, com te sents. I des d'ahir exhala, me buide. Inspira, eleva bracets amunt, creix tot el que puga. Exhala, apoye maneta dreta en terra i en l'esquerra eleve. No caic, sinó que creix amunt i dirigisc a la diagonal. Si s'eleva el culet, no baixi tant. Exhala ahí. Nota tota l'expansió, extensió del lateral esquerre del cos. Inspira, creix amunt. Canvia de costadet, exhala. Inspira, creix. Exhala, canvia. Exhala, canvia, somriu, disfruta i repeteix el mantra jo puc. Inspira, creix. Exhala, canvia. Inspira, creix amunt, exhala, canvia. Última a cada costadet, inspira amunt, exhala, canvia. Vale, des d'ahí torna al centre, observa sensacions. Respira profundament. I vaig a ficar-me de costat perquè vegis bé el que vaig a fer. Entrellaça els dits de les mans, es col·loquen en la zona de les cervicals, més o menys, de l'occipitals. I des d'ahí òbric, inspire. Exhale, junte, corsés, baixa barbeta cap al pit.
I anem a visualitzar que aquest sol que tenim en el centre del plexo solar, que hem visualitzat al principi, comença a elevar el calor, el foc, cap a la gola, cap al cap, i comença també pels muscles a cremar totes aquestes càrregues que no ens pertanyen, que puguen ser familiars, ancestrals. Permetix que en aquest moviment el foc vagi cremant tota la zona, les càrregues, el pes que pugues portar a ells. Inspira, òbric. Exhale, baixa. Cora, para, per favor. Vale, continuem ahí, aunque jo estic llevant això a Cora. Obrim. Vale, va, senta't ahí. Obrim, inspire. Exhale. Inspira, òbric. Note com s'ajunten els omòplats. Exhale, tanque. Inspira, òbric. Exhale, tanque. Última, òbric. Exhale, tanque. I desfaig manetes, allargue cametes davant del cos i des d'ahí torne a allargar. Allargue braços, creix, dites despeuets mirant al cel i des d'ahí exhale, baixa. Col·loque el mudra. En recordeu-se, el ditet gros de la mà esquerra per baix, el dret per damunt. Exhale ahí. Inspire, torna al centre. Exhale, me dirigís cap a la diana. Eixa diana que hem visualitzat, que està ahí l'objectiu, la intenció. Inspire, exhale, baixa. Inspire, torne. Exhale, baixa. Inspire, cames actives, espendant per la terra. Exhale, baixa. Inspire. Exhale. Última, inspire. Exhale. Exhale i baixi a cames, a peus, on arribes, perfecte. Intenta mantenir el més recta possible l'esquena i respireu. Sent que no baixes des d'ací, sinó que baixes des de la zona lumbar. Respireu. Disfrute. Vale, i des d'ahí, torna al centre. Flexione un poquet la cameta esquerra. Col·loque la mà dreta, la mà esquerra, perdó, per la part interna del peuet esquerre. Fixeu-se ahí. Si no puc estirar del tot la cama, no passa res, la flexione i la mantinc ahí. Anem a una torsió, vale? Quan treballem el plexi solar, el chakra manipura, treballem molt força abdominal i torsions. Coran, això no. Ja vale. I des d'ahí anem a girar, vale? Tenim la cameta aguantant el peuet i obrim el bracet dret pa carrere. Cora mos ho està ensenyant superbé. Respire i note l'esqueneta recta. Que no s'acatxe. Que no estiguem així, sinó estem ben oberts. Que és massa intens. Que és... No sé. Vale, Cora, ja prou. Ja prou, vale. Vale. Vale, agafar. Vale, va. Continuem. Si és massa intens tindre el braç obert així, puc quedar-me així i notar l'apertura, el gir, ¿vale? La torsió. Si puc, mantinga i respire. Allargue bé la cameta. Puc mirar a la mà de darrere o si és més intens, puc mirar al costadet. Allargue respiració tot el que puga. I somric. És fàcil, la vida és fàcil, jo puc. Eixe és el mantra, jo puc.
Inspire i en la pròxima exhalació torne i col·loque el peuet el més proper de la ingle. Seria així, en la planta del peu apoyadeta. Des d'ací, dues opcions. Menys intensitat seria en el bracet esquerre per la part interna de la cama esquerra, col·loque ahí, palma de la mà oberta, i braç dret el col·loque darrere l'esqueneta ajudant-me a créixer. Des d'ahí puc mirar al costat o mirar per darrere si vull més intensitat. Una rosqueta més. Anem a fer lo següent. El braç se gira totalment cap a rotar de manera interna fins que puc doblar el colze. Repetisc el moviment. Així. Rode, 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 fins que puc arribar a aquest costadet. Una vegada tinc la mà així, en l'altra mà la busque. I si arriba, m'agafe en la mà esquerra, agafe la muñeca dreta amb la mà esquerra. Que no arribe, però vull fer aquesta postura. Podeu gastar un cinturó o un mocador, algo que pugues estirar i des d'ahí, imagina't que arriba així. M'agafe i intenta allargar l'esqueneta. Intenta allargar l'esqueneta, molt important. Si arriba, perfecte. Me quede ahí. Respiracions profundes. Inspire i a l'exhalar desfaig poquet a poquet. Allargue cameta, col·loque el mudra, allarga avant. I des d'ahí baixe i respira uns instants. Inspire, torna al centre i canviem de costadet. Havíem fet la cameta esquerra, ara deixem la cama esquerra allargada en terra. Puc obrir un poc més els glúteos per notar els isquiotibials tocant a terra. I ara faig la cameta dreta. Per la part interna m'agafa de la planta del peu. El que vos he dit, que no arriba a estirar, flexione. Que arriba a estirar, genial. El teu ritme, el teu procés, la teua pràctica, el teu cos. No te compares. Cadascú duem un camí i és important que tu respetes el teu. Des d'ahí, obric. Respira ahí. Allarga esqueneta. No me caic. La pròxima exhalació torna. I apoye la planta del peu, ben proper de la ingle, i des d'ahí fas la versió menys intensa o t'enrosques, roda, recorda't, roda cap a dins i des d'ahí rodes i t'enugues. Respira ahí, m'agafa la muñeca ara a l'esquerra.
Inspire. I a l'exhalar torne. Desfaig, allargue cametes, allarga esqueneta, observe sensacions, baixe muscle. Des d'ahí col·loque cametes aèria, 4 punts d'apoyo, àuric bé les manetes, i des d'ahí inspire i a l'exhalar puja el gos que mira cap avall. Si no arriba a tocar talons, intente portar el pit igualment flexionant un poquet els genollets. Ahí. Si arriba a tocar talons, toque talons i el mateix, repartisc el pes. Fixeu-vos en la diferència, si tinc tot el pes davant, vull que això pesi en peus i en mans per igual. Des d'ahí, inspira, allarga cameta dreta amunt. Exhale, maneta entre les mans. Si necessita ajustar, ajuste. Gire, peuet esquerre en perpendicular al dret. Que estiguen en línia els dos talons. Des d'ahí vaig a pujar al guerrer número 2. Eleve cos, genollet important que no se'n vagi cap a dins ni cap a fora, justet damunt del turmell. Des d'ahí obrim bracets, inspire, exhale mirant a la maneta dreta. Note, observe, eixa sensació, eixa direcció. Allà està la diana. Mire a la diana. Eixe objectiu. No deixi que se'n vagi la cadera esquerra per acabant. Obric. Imagina que tinc una paret davant i darrere. Respira ahí. Inspire. I a l'exhalar, torne els braços davant. Allargue cameta dreta amunt. I des d'ahí puc provar a baixar en chaturanga normal o així i desplace. Gos que mira cap a dalt. Respira ahí. Si és massa intens, puc fer o esfinge, que és la menys intensa, colzes baix de muscles, active bé glúteos, o la cobra. Aquestes dues són menys intenses. Si vull també treballar força, m'empuja al gos que mira cap a dalt. I des d'ahí torna al gos que mira cap avall. Respira ahí. Allarga respiració. Inspire, cameta esquerra amunt. Exhale, peuet entre les mans. Des d'ahí, perpendicular, peuet dret. I puja el guerrer número 2. Mira la maneta esquerra, s'aguanta. Nota com si m'allargaren els braços cap als costats. Aquesta és la intenció. I al mateix temps creix i espenden les cames cap a terra. Sempre estan aquestes dues forces opostes en el ioga, en cada postura. Eixa connexió en cel i terra. Respira ahí. Comprova el genollet que estigui al puesto, comprova cadera dreta, que no se'n vagi cap avant. I des d'ahí inspire, i a l'exhalar tornem, apoye manetes, eleve cameta dreta amunt, i lo dicho, podem baixar des d'ací, ara tornaré a fer l'altra, i baixem en el tronc sencer, que és més intensa eixa encara, apoye els genollets i baixen els colzes proper del cos, baixa. L'altra és des d'ací i baixa també tot el tronc, va tirant-se cap avant, el pit és el primer que toca i me deslice. Des d'ahí puja al gos que mira cap a dalt, muscles i un d'orelles, respira ahí. I exhale, torna al gos que mira cap avall. Vinga, que ja quasi ho tenim. I des d'ahí,
caminen els peuets un poc avant. Anem a flexionar genolls i a intentar baixar, sense apoyar-nos. Passem al vaixell. Menys intensitat, més proper que els peuets a terra. Més intensitat, vaig elevant, inclús allargant. Cadascú en el punt que estigui avui. I des d'ahí, respire. El pit que no se tanque, obri. Descanse, apoya esquenet en terra, genollets al pit. I li dono l'enhorabona i les gràcies al meu cos pel treball que ha fet. Dona-li les gràcies al teu cos. És suficient. És meravellós i perfecte tal com és. Des d'ahir obri els bracets en forma de creu, deixa caure les cametes flexionades a l'esquerra i el cabet a la dreta. Inspira, passi pel centre, canvi costadet. Cametes a la dreta, cabet a l'esquerra. Puc tancar els ullets o estar en els ulls oberts. I vaig deixant que el cos integre la pràctica d'avui. Inspira, passa pel centre i si te fa falta te col·loques una manteta i allargues per a col·locar-te en Savasana, bracets al costat del cos, en les palmes cap amunt i així com no estem en la classe que vos puc estirar, aneu a fer-ho vosaltres. Allargue, m'agafe del cabet, m'allargue i m'apoye millor ahí. Després m'agarre també de les escàpules i puc obrir-les un poquet més perquè apoye encara més la esquena. I des d'ahí, allargue una cama a l'altra i deixa caure les manetes, els bracets al costat del cos. Deixa de controlar la respiració i vaig sentint que el cos va relaxant-se. Sent, visualitza que eixa diana que hem vist al principi i que t'ha acompanyat durant tota la classe va aproximant-se a tu. És com que l'atraus aquest objectiu, aquesta intenció a través del poder de la teua llum solar, de la teua força de voluntat. Tu l'atraus i tu també vas cap a aquest objectiu. És com que vos trobeu en un punt mig. Una vegada anem a per algo, eixe algo també ve a per nosaltres. Ve cap a nosaltres i per a nosaltres. Respira profundament i sent que el teu cos va fusionant-se amb el terra, que tot està en ordre, tot està bé i pots aconseguir tot allò que tu vulguis. Sent el pes de les teues cametes, deixa't sostindre per la mare terra. Sent el pes de les teues caderes, el teu culet.
Sent el pes de les teues manetes i els teus braços. Sent el pes de tot el teu tronc. I sent el pes dels teus muscles i el teu cap. I des d'ahí pots quedar-te uns instants més respirant, deixant-te sostindre per la terra. Jo vaig acabar així la classe, vaig a despedir-me de tu, pots continuar ahí, com te dic. I des d'ahí, si t'has sentat, col·loques manetes en el cor o en forma d'agraïment. Si no ho fas des de la posició de Savasana. I primer que tot te dones un gràcies a tu mateixa per elegir cuidar-te avui, per elegir practicar ioga, que és unió amb tu mateixa i amb el món sencer. Un gràcies a les tecnologies per connectar-nos i facilitar-nos moltes coses si les utilitzem amb consciència i amor. I gràcies a l'Espai T'Estime per acollir-me amb les classes presencials i online. Si t'ha agradat la classe i vols vindre a practicar amb nosaltres, pots visitar la meva pàgina web caterinaTestime.com i veure els horaris que tenim. I si vols practicar individualment o vols algun dels altres servicis que oferís, pega-li una miradeta a la pàgina web i contacta amb mi. Gràcies per estar ahí. La llum que habita en mi honra la llum que habita en tu. Namaste, que tingues un superdia. Jo puc, tu pots, jo puc. Ens estimem.